Durant la Baixa Edat Mitjana, Catalunya i Aragó es van unir per matrimoni de Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, i Peronella d'Aragó. Els seus fills inicien la corona catalana-aragonesa al 1137. Catalunya neix a banda i banda dels Pirineus per conquesta, o bé per compra, que es va comprar Carcassona, o bé per matrimoni, que es va adquirir Provença. La croada albigesa va fer que Pere I el Catòlic s'aliés amb els càtars contra l'exèrcit croat del papa i va perdre la batalla de Muret, el 1213. De manera que Occitània va passar a mans dels francs. El seu fill, Jaume I el Conqueridor, va ampliar el territori català cap al sud, contra els sarraïns, i conquerir les Illes Balears entre 1229 i 1235 i València entre 1233 i 1245. L'expansió per la Mediterrània va començar amb Pere II el Gran, que va ocupar Sicília, finals del segle XIII, Jaume II el Just, que va ocupar Sardenya, el 1323, Pere III el Cerimoniós i l'exèrcit dels almogàvers, que van ocupar Atenes i Neopàtria entre 1311 i 1319, i Alfons IV del Magnànim, que va ocupar Nàpols a meitat del segle XV i va traslladar la cort reial. Barcelona, gràcies al seu port i a l'arribada de galeres, galiotes, coques i naus, també per culpa dels naufragis i els atacs corsaris i de la competència dels genovesos, els pisans, els venecians i els provençals, complicaven l'exportació catalana de llana, vi, oli, fruita seca, corall, fusta, cuir, paper i teixits, i la importació d'or, ivori, esclaus, blat i sal, espècies, teixits de seda, metalls i pells. Els 4 consolats de mar van ser tribunals mercantils, situats a València, Mallorca, Barcelona i Perpinyà, i van crear el llibre del Consolat de Mar, que és el primer codi marítim i comercial d'Europa. Les corts medievals es van crear el 1276. Tenien 3 braços, l'eclesiàstic, el militar i el popular, també anomenat reial, però es reunien esporàdicament. Sempre que el rei necessitava ajut econòmic, i els altres aprofitaven per fer-li peticions de privilegis o drets fins a arribar a un acord. La Diputació del General, o Generalitat, va ser creada a les Corts de Cervera el 1359 com a òrgan permanent de govern. Els reis vivien dels impostos i també els cobraven els musulmans i els jueus. Els pagesos pagaven censos o tributs a la noblesa i al clergat, que solia ser part de la collita o carn de bestiar. Els delmes eren concretament la 10a part de la collita. Pagaven l'alberga, havien d'acollir els senyors a casa seva o al monestir, i pagaven també la tragina, dur les coses del senyor a algun lloc, amb els seus animals de càrrega. La crisi demogràfica per males collites del 1373 i la pesta i algun terratrèmol que hi va haver va provocar conflictes socials al camp, l'abandonament dels masos i que els senyors augmentessin la pressió dels impostos sobre els pagesos de remença, que estaven sotmesos als mals usos. Els mals usos eren, per exemple, pagar si s'incendiaven els conreus, donar els béns de la seva esposa adúltera al seu senyor, pagar la 3a part de l'herència del pagès si moria sense fills, comprar o arreglar les eines a la farga del senyor o pagar la 3a part de l'herència si el pagès moria sense fer testament. Entre 1462 i 1486 hi va haver 2 guerres de remences i van aconseguir l'abolició dels mals usos. A banda d'aquests conflictes rurals, també hi va haver alguns conflictes urbans. Al segle XV a Barcelona hi havia 2 sectors, la Biga, amb els nobles i grans mercaders, i la Busca, amb els petits comerciants, artesans i artistes, que lluitaven entre ells pel govern de la ciutat. El rei català afavorí la Busca, i quan la Biga guanyà el 1462 va enfrontar-se al rei. Llavors va ser quan Martí I l'Humà va morir sense fills, i es van escollir 3 representants de cada regne, Catalunya, d'Aragó i de València, per decidir qui seria el successor. A aquella reunió es va anomenar el Compromís de Casp, i van nomenar Ferran d'Antequera, fill del rei de Castella, el 1412, com a nou rei de Catalunya i Aragó, amb la qual cosa la corona va passar a la corona castellana, i va ser l'inici del seu declivi. L'art gòtic va tenir lloc entre els segles XII i XV i es va difondre des de l'illa de França, prenent formes diferents segons els països. Pel que fa a l'arquitectura, bàsicament es van construir catedrals, castells, palaus, llotges comercials de mercaders i fortaleses. La tendència és a la verticalitat, amb els murs més prims que el romànic, amb interiors amples i ben il·luminats per finestres que tenen vitralls de colors, que representen escenes de la Bíblia i de la vida dels sants. També utilitza la volta de creueria, l'arc apuntat o ogival, els pinacles punxeguts que connecten els arbotants que substituïen els contraforts romànics i se solen edificar en les ciutats, no pas al camp. El gòtic català és diferent perquè té menys punxes i ornamentació, menys alçada i murs més gruixuts.
Pel que fa a l'escultura, trobem relleus als timpans sobre les portalades d'entrada a les esglésies i els pòrtics, que és el conjunt de columnes i arcs que rodegen la porta d'entrada, plens de relleu. Pel que fa a la pintura, hi ha poca pintura al fresc per manca d'espai a les parets. El que trobem són retaules pintats sobre fusta i miniatures. També trobem art en els vitralls i els tapissos, com ja passava amb el romànic, i en general les figures tant de l'escultura com de la pintura són bastant més realistes, especialment pel que fa al rostre i als vestits, i es desenvolupa en la pintura el fons, sigui paisatgístic o arquitectònic. De la mateixa manera es comencen a conèixer els noms dels autors de pintures i escultures. Pel que fa a les característiques generals de la literatura medieval, tenim que per una banda és una literatura oral, degut a que la majoria de la població era analfabeta i que estava destinada a ser llegida, recitada o cantada en públic. És una literatura anònima, especialment pel que fa a la lírica popular i a l'èpica. Tampoc obres més cultes com la Celestina van ser signades en el seu moment, perquè no existia el concepte de propietat intel·lectual. D'altra banda, la literatura culta tenia moltes vegades un propòsit religiós, didàctic o moralitzant, és a dir, ensenyar a la població. Per això es feien hagiografies, que són vides de sants, contes, obres sobre la Verge Maria, que es diuen marianes, faules, apòlegs, i quan els conceptes eren especialment difícils, es feia servir l'al·legoria, l'exemple o el símbol. D'aquesta manera es podia representar perfectament el bé i el mal, el pecat i la bondat, o l'amor i l'infern. Per últim, també tenim literatura culta en llengua romànica, destinada a un públic cortesà primer i burgès després. Els primers poemes estan dedicats a les dames, o hi ha històries de cavallers en reialmes fantàstics d'influència celta. I després, per als burgesos, tenim contes, poemes humorístics, crítics, amb la noblesa o amb l'església o amb les dones.
No oblidem que l'edat mitjana és una època bastant misògina. O bé també hi ha històries de cavallers molt més realistes que les que hi hagué en un primer moment. Els principals temes de la literatura medieval estan relacionats amb la religió cristiana i amb el més enllà, sigui de l'infern o el paradís. Els dos principals són la mort i la vida. La mort es veu com un descans d'una vida plena de penúries, un descans que serà arribar al paradís davant la presència de Déu, de la Verge i dels àngels. La mort iguala rics i pobres, papes i pagesos, i cal estar preparat per si arriba o donar la vida en defensa dels dèbils i de la fe. La vida, doncs, és una cosa fugaç, igual que els béns materials i la bellesa física. El tòpic clàssic del tempus fugit és plenament vigent a l'edat mitjana. Cal menysprear el món material i les seves riqueses, perquè la dessa fortuna, i aquest és un altre tema, és molt voluble, i res del que tenim és segur. Un cop de sort fa que la roda de la fortuna ens faci estar tant a dalt com a baix de forma capriciosa. També hi ha literatura de tema amorós més o menys complex, com l'amor cortès, o senzill, com la lírica popular, i de tema bèl·lic, ja que és una època molt violenta i tenim molts gèneres relacionats amb l'èpica, els llibres i les novel·les de cavalleries, les cròniques històriques, etc. A nivell popular cal destacar els temes de la vida quotidiana, que parlen del treball al camp, de les festes, de la mort dels éssers estimats o de l'arribada de la primavera. En els propers temes presentarem a partir d'ara la literatura de la baixa edat mitjana, segons el públic al qual anava destinada, perquè tot ús lingüístic té una finalitat comunicativa i depèn del públic al qual s'adreça, sigui col·lectiu o individual, sigui popular o de classe alta, sigui religiós o no.